Hola, sóc Jordina Belmonte, sóc la presidenta de la Institució Catalana d'Història Natural, filial de l'Institut d'Estudis Catalans, i sóc investigadora de l'ICTA i de la Universitat Autònoma de Barcelona, professora de botànica i professora durant molts anys d'estudiants de ciències ambientals. Els avantatges de l'ampliació de l'aeroport de Barcelona, des del meu punt de vista, serien clarament econòmics, seria un incrementar el lideratge de la ciutat de Barcelona per una banda, però també de tot Catalunya per una altra, i des d'aquest punt de vista crec que seria important fer-ho. També serien avantatges socials per poder viatjar amb molta més llibertat i rapidesa per tot arreu del món. Anant al camp de les desavantatges, serien bàsicament mediambientals, és a dir, hi hauria un perjudici de l'entorn, sigui vegetació, siguin animals, i això s'hauria d'estudiar molt bé perquè no hi hagués aquest, per corregir el màxim possible o no generar aquest problema. I hi hauria també un possible perjudici a nivell de contaminació ambiental, a nivell de contaminació per CO2, encara que depèn de com, potser no hi seria perquè no suposaria incrementar viatges, sinó fer-los més coherents a nivell global, potser no seria un inconvenient. Contaminació sonora, que també s'hauria d'estudiar molt bé com resoldre-la. Contaminació lumínica, contaminació de l'agricultura que pugui haver-hi a l'entorn. Aquests serien els principals desavantatges. Per tant, jo el que proposaria és que hi hagi un debat científic seriós i rigorós, que l'administració l'escolti i el prengui en consideració, i sobretot que aquells polítics que acabin prenent decisions siguin bons polítics, siguin persones que estiguin més interessades en el bé de tot que no pas el partit polític.